Bé, l'Ajuntament de Figueres té un pla de mobilitat i el que s'està intentant darrerament, no, des de les últimes legislatures de Convergència i Unió, tant amb l'alcalde Vila com ara amb l'alcaldessa Marta Felip, doncs és sobretot la pacificació del centre. Si fessin un centre peatonal i fessin unes rondes ben fetes per als afores de Figueres, vale. Però, bueno, estan jugant. Sabem que Figueres té un problema de mobilitat molt greu i el pla de mobilitat no passa per canviar ni carrers de sentit, ni ficar pilones en carrers peatonals, ni res d'això. No sabem a qui beneficia i molt menys a la ciutadania, segur que no. Els últims canvis, no, els que estan més frescos i que han generat controvèrsia són a la plaça, tots els que són a l'entorn de la plaça del Gra i el Coll Lluminós, la plaça Catalunya, com se sap, doncs, ha sigut a causa de la coberta, doncs, que s'han iniciat tots aquests canvis, i no hi ha res més darrere d'això que, evidentment, arreglar el problema estructural que havia presentat la coberta de la plaça Catalunya, perdó, la plaça del Gra, i alhora doncs, seguir amb aquest pla, amb aquesta idea de mobilitat. No? Fer places està molt bé, però si tu tens un problema de mobilitat a nivell de circulació de cotxes, autobusos i etc., tampoc hi soluciona gaire. I la veritat és que nosaltres no, aquí la veritat que no hi creiem ni creurem mai en un pla de mobilitat que està obsolet i que l'Ajuntament tampoc hi fica remei. Ens trobem que d'un dia per l'altre gasten 16.000 euros per pintar el terra i per posar noves jardineres, com diguem, sense tampoc haver consultat amb ningú. Com diguem, bueno, ja us ho posem maco, aviam si... Davant de la impossibilitat de fer això immediatament, d'organitzar aquell espai, plaça com a tal, doncs s'ha optat per fer aquest joc de colors, no?, que representa, si no recordo malament, el verd és els colors que hi haurà sobre la teulada, que són el verd, el vermell i el groc, que sembla que eren, per preservar com estaven antigament, s'han de fer amb aquests colors. La informació no s'ha explicat, que fa 6 anys que sabien que allà hi havia algun problema i que es necessitaven reformes, i inclús hi ha gent que diu que fa més de 6 anys que ja se sabia. Van pressupostar per 100.000 euros i ara ja hem de gastar-ne 300.000, el triple. Després ens trobem que són uns gastos que es podrien haver evitat si s'hagués planificat bé. Presentem tota una sèrie de canvis. El de la plaça de la Foll Lluminosa, doncs, com a giratori, també per afavorir el transport urbà, l'autobús de línia de Figueres. L'Ajuntament està jugant amb la mobilitat de Figueres, que estan marejant molt la perdiu. Ara tallem aquest carrer, ara el tornem a obrir, ara un semàfor que no funciona. A la gent no li agrada avui poder passar per un carrer. L'endemà tornar-se a trobar-se el tallat. D'aquí 2 setmanes torna a estar obert. Clar, tots els canvis sempre generen una mica de controvèrsia del que parlava o una mica, doncs, a vegades pot donar la sensació de que es fa una passa, es torna a fer enrere, però bé, jo crec que abans de fer una cosa allò definitiva, sòlida, que no es pugui moure, doncs, precisament s'opta per que s'haurà vist i a vegades també es critica, no?, per les típiques jardineres o uns petits impediments perquè es pugui accedir. El dia següent ens trobàvem que a Figueres la gent anava en contradirecció pel centre i que hi era un caos, després van haver de rectificar. Sembla que tot això expliquen que és un projecte en el que volen millorar Figueres a nivell circulatori i tot plegat, però ens agradaria que l'expliquessin bé, perquè sembla que volen canviar moltes coses. Tu estàs acostumat ja als carrers, que et coneixes per amb el cotxe i tot, i avui te'l trobes tancat. Has de fer la volta del segle per poder moure't 50 metres. Potser t'esperes, doncs, que els vehicles t'entrin tots per aquí, però resulta que no sap per què, doncs, sense que sigui lògic, doncs fan aquesta altra volta i això et genera problemes en un altre lloc, per tant has de moure-ho. És complicat, és complicat. Creiem que l'error principal que hi va haver i que aquí va començar la polèmica és que no es comentés ni amb els comerciants, ni amb la societat, o sigui, amb la societat civil, ni amb altres grups polítics.